Hola a tots, com esteu? La idea d'aquest vídeo és fer un F5 sobre la situació mateix de Mercato i el cas, el gran cas de l'estiu de moment, que és el de Julián Álvarez. A les portes de començar el Mundial, a un dia de que arrenqui el campionat segurament més important a nivell internacional futbolístic, Julián Álvarez i el seu cas, el seu fitxatge pel Barça, sembla que es complica, sembla que agafa un caràcter que serà complicat de reconduir, almenys és la meva opinió, de cara al fitxatge de l'Aranya pel Futbol Club Barcelona. Això és un vídeo una miqueta per recapitular i entendre el context i la situació on estem després de les novetats del dia a dia. És una actualització després del que va passar ahir amb el Real Madrid, que ara recapitularem i veurem en quina posició ens trobem ara mateix i la meva opinió sobre el tema una miqueta. No vull que sigui un vídeo llarg, no vull que sigui un vídeo pesat, no vull que sigui un vídeo tediós. Heu enviat els vostres àudios, òbviament hi haurà la secció dels àudios, però el vídeo s'acabarà aquí, és a dir, hi haurà un vídeo ara mateix, un tram de vídeo principal, uns 5-10 minuts parlant del cas Julián Álvarez. Tampoc hi ha gaires novetats en clau Barça, sí que hi ha novetats en clau Real Madrid, sí que hi ha novetats en clau Atlètic de Madrid, sí que hi ha novetats en clau comunicació, però no hi ha novetats en clau Barça. El Barça no ha fet cap pas més, sembla. I després d'aquest bloc passarem directament als vostres àudios. Quedarà un vídeo picadet. Demà comença el Mundial. Demà comença el Mundial. La meva idea, ja us avanço, és fer vídeos cada 3-4 dies, resum una miqueta del que ha passat a nivell mundial, fer un F5 com el vídeo d'avui, que em podeu enviar els vostres àudios, de què us està semblant el Mundial, de què us està semblant les seleccions. És que m'estic aficionant a això de fer la secció dels àudios, crec que dona valor al canal i m'està agradant fer-ho, i a part de que genera contingut i m'està guai. I això, quan arribin les fases finals, 700, 800, fer els directes amb els partits en directe. Veurem com ho fem tot plegat. Ara bé, anem a centrar-nos. Cas Julián Álvarez. I no podem parlar de les novetats del cas Julián Álvarez sense parlar del nostre sponsor, nostre nou sponsor del canal. No, és broma, no hi ha cap sponsor del canal. Ningú està financiant això. Ningú em dona un puto euro. Ningú em dona credibilitat a nivell de xarxes. És fantàstic, eh? Avui he vist Instagrams de tot de gent, influencers, fent un partit al Johan Cruyff, Estrella d'Am, que els patrocina. Gent que segurament no té ni puta idea del Barça, ni puta idea de com funciona l'equip, de com s'està movent el mercat de fitxatges, de quines són les aspiracions reals, que no han vist un partit del Barça des de fa segurament anys i panys, però ells estaven amb una samarreteta del Barça amb el seu nom, jugant una patxangueta de futbol a Estrella d'Am. En fi. És que no vull entrar en aquests temes perquè després resulta que m'assemblo aquests cafres d'extrema dreta que volten per xarxes, que sembla que tot el que es fa i es genera a nivell català hagi de ser motiu de rèplica i sembla que siguis bàsicament un reaccionari, i no vull semblar-me això, per tant, que els hi aprofiti, que els hi vagi de gust, però Déu-n'hi-do. En fi, a part, per no parlar de gent que defensa que no existeixen les classes socials dintre d'aquest partidet, que Déu-n'hi-do, que ja en parlarem algun altre dia, de gent que té discursos clarament excloents i clarament d'odi, directament, que apareixen a les plataformes de Som Eva, que apareixen a les plataformes de Som de 3Cat, de TV3, i que ara apareixen també amb Estrella d'Am de la Maneta per anar a jugar un partit amb la samarreta del Barça. Déu-n'hi-do. Me'n fa certa vergonya que alguns representin l'escut del Barça, però en fi, això és un altre tema que ja en parlaríem. En fi, cas Julián Álvarez. Déu-n'hi-do, com m'he cremat jo sol ara, aquí, no en tenia cap intenció. Cas Julián Álvarez no podem parlar-ne sense parlar exclusivament del que va passar la setmana passada, sense exposar com van acabar els resultats de les eleccions a Real Madrid. Òbviament, Florentino Pérez va guanyar les eleccions, era una cosa òbvia, era una cosa cantada, era una cosa que s'esperava. Florentino Pérez les va guanyar amb un 65-35, que em sembla que deixa bastant en entredit aquest poder pràcticament omnipresent de Florentino Pérez a Madrid. Crec que hi ha alternativa dintre del florentinisme, no m'ho esperava pas. Sí que és veritat que és un vot que ve molt condicionat per 2 temporades seguides sense guanyar títols, òbviament, però que crec que hi ha un run-run de, és una persona gran que en algun moment haurà d'haver-hi un recanvi, que aquest recanvi comença a treure el cap. Veurem cap on evoluciona tot això, a mi pim. Però sí que em va semblar sorprenent que arribi a un 35%. Per què estic parlant de les eleccions del Madrid, Aleix? Si estaves parlant del tema Julián Álvarez, és que no es pot deslligar.
Per què? Florentino Pérez es presenta a Miquel Jiménez a Quinto Horizonte, es diu el programa, no sé com collons es diu, perquè es va negar a l'Hormiguero després de que l'Hormiguero entrevistés Enrique Riquelme. Un cop va anar a Quinto Horizonte, va anunciar que preparava una oferta de 150 milions d'euros per un futbolista. Per un futbolista top, per una estrella mundial. En aquell moment no va sonar el nom de Julián Álvarez, va sonar el nom d'Olise, va sonar el nom de Vitinha, va sonar el nom de Joao Neves, va sonar el nom de Kvaratskhelia, va sonar el nom d'Enzo Fernández, ell va assegurar que no era un futbolista de la Premier, per tant, tots els focus estaven situats en el Bayern i en el PSG, que són dos equips que no tenen la necessitat de vendre. Per tant, era complicada. Però aquí és on hi havia la trampa de Florentino Pérez, hi havia el llenguatge. Florentino Pérez va prometre fer una oferta. Una oferta. No va prometre que aquesta oferta estigués acceptada. No va prometre tenir un acord amb cap futbolista. No va prometre tenir un acord amb cap club. No va prometre que arribaria un futbolista per 150 milions d'euros. Ell va prometre que faria una oferta per 150 milions d'euros. I no va dir el nom. I en aquest joc es va assegurar de que aconseguiria vots, perquè generava aquest hype de jo vull saber qui és aquest futbolista, si ets soci del Madrid, jo vull saber qui és aquest futbolista de 150 milions. I potser va esgarrapar un parell, que no li feia falta, però potser va esgarrapar uns vots, perquè ja el context és important. Veníem d'un dia abans on Enrique Riquelme va prémer l'accelerador i va assegurar que tenia un acord amb Erling Haaland i que estava treballant amb un acord per Jürgen Klopp com a seu entrenador. I això són dos noms potents i són dos noms que, clar, deixen a Florentino amb la idea de «I Florentino què portarà?» Mourinho. Estem parlant de Haaland i Klopp contra Mourinho. No és suficient. Per tant, Florentino Pérez havia de sortir i apretar amb una oferta de 150 milions d'euros, que només es pot fer per un crac. Però, insisteixo, el llenguatge, quan surt a parlar Florentino Pérez, és molt important. I Florentino Pérez no va prometre que fitxaria aquest futbolista i no va prometre que tenia un acord amb ningú. Va prometre que faria una oferta de 150 milions d'euros. I no va dir aquí. Les eleccions passen, guanya Florentino Pérez, arriba dimarts i, òbviament, Florentino Pérez fa una oferta. Des de dilluns sona el run-run de que aquesta oferta és a Julián Álvarez. Comença a caure la idea per xarxes, per Twitter, als mitjans portaveus del florentinisme, estem parlant de Ramon de Mont, estem parlant de David Álvarez, estem parlant dels periodistes propers a Florentino, comencen a deixar caure que potser l'opció pot ser Julián Álvarez. Gent del Chiringuito comença a parlar, José Luis Sánchez, fill de puta escarós, comença a parlar de que segurament és Julián Álvarez, d'aquell al·lucinat amb el nom quan li han dit ui, sí, quina al·lucinació, més bèstia. I quan arriba dimarts es fa oficial que l'oferta és a Julián Álvarez. 150 milions d'euros li ofereix el Real Madrid a l'Atlètic de Madrid per Julián Álvarez. Però el més important de tot plegat no és això. No és que el Real Madrid busqui Julián Álvarez, no és que el Real Madrid busqui fitxar un futbolista que clarament no necessita de cara a millorar la seva plantilla. El Real Madrid no necessita Julián Álvarez. El Real Madrid té pólvora davant suficient com per no necessitar Julián Álvarez. Julián Álvarez és un davanter que pot venir a fer unes funcions de fals nou o de mitja punta, però no deixa de ser un davanter, i el Madrid té aquell espai ocupadíssim per futbolistes de primer nivell. No necessita això el Real Madrid. Era un fitxatge que clarament no necessita. I aquí entren els dubtes. Realment el Madrid volia fer una oferta de 150 milions per Julián Álvarez? Realment el Madrid vol fitxar Julián Álvarez? Realment... Joder, Déu-n'hi-do, quina rampada. Realment Florentino Pérez vol portar Julián Álvarez al Real Madrid? Jo tinc dubtes de tot plegat. Ara bé, ell havia de complir la seva promesa. Ell havia de fer valer la seva paraula. La paraula de Florentino Pérez no pot quedar davant de tothom desacreditada, tot i que després hagi passat més d'una vegada i no passi res en aquest país. Però Florentino Pérez va prometre una oferta i Florentino Pérez havia de fer una oferta. Per tant, la serigrafia, va telegrafiar tot aquest trajecte, no podia faltar ahir un comunicat anunciant que el Real Madrid havia fet una oferta per 150 milions a l'Atlètic de Madrid. Cosa que no es fa mai. Mai s'anuncia una oferta i més si te la rebutgen. Doncs el Real Madrid ahir per la tarda va en un comunicat oficial d'aquests de merda, que no sé per què collons fan els comunicats aquests, que és un link que porta a la seva web i que després és un pàrraf així, en comptes de fer el comunicat directament a Twitter. Bueno, en fi, és igual. El comunicat assegurava que el Real Madrid havia fet una oferta de 150 milions pel futbolista de l'Atlètic de Madrid, Julián Álvarez, i que l'Atlètic de Madrid havia rebutjat l'oferta. En cap moment parlen del futbolista, en cap moment parlen de si s'havien posat d'acord amb el futbolista o no, simplement diuen que hi ha unes bones relacions amb l'Atlètic de Madrid i que l'Atlètic de Madrid, de manera educada, havia rebutjat aquesta oferta de 150 milions d'euros. El que sembla de tot plegat és que tothom surt guanyant amb això. Florentino Pérez
no ha de fitxar un futbolista que no necessita. L'Atlètic de Madrid no li vendrà mai un futbolista al Real Madrid, però ell compleix la seva paraula de que fa una oferta de 150 milions d'euros. La fa. Aquesta oferta no arriba enlloc, però ok. L'Atlètic de Madrid es fa el fora amb el Real Madrid i, per tant, de cara a la seva afició, surt guanyant. A part d'això, l'Atlètic de Madrid ara pot negociar amb més força. És a dir, si jo he rebutjat una oferta de 150 milions d'euros, que ho esteu veient tothom, tota Europa està veient que jo he rebutjat una oferta de 150 milions d'euros, per què nassos haig d'acceptar una oferta del Barça per 120 milions d'euros? Si l'he pogut vendre per 150 i he dit que no. Reforça la seva posició. Tot i que, insisteixo, la paella pel mànec la té sempre el futbolista, que pot negar-se a jugar amb l'Atlètic de Madrid i que pot forçar la seva sortida. Això veurem com acaba, perquè sembla que fins després del Mundial no tindrem resposta ni no semblarà que hi hagi un moviment clar del futbolista, no? Que està centrat en la seva selecció i en el Mundial. Per tant, en clau Barça, tot això tocarà esperar. El que sí que jo crec, el que sí que jo valoro... Fins ara, aquesta és l'opinió, la informació que hi ha sobre la taula. És totes les cartes que estan sobre el taulell. El Barça ara sap que l'Atlètic de Madrid ha rebutjat una oferta oficial del Real Madrid per 150 milions d'euros. El Real Madrid surt reforçat. Per què? Perquè Florentino Pérez reforça la seva paraula de cara a la seva afició i a sobre encareix el preu al Barça. És a dir, tota l'afició madridista sembla que està parlant d'una jugada mestra, tot i que és un ridícul escandalós, perquè en cap moment ni vols el futbolista i l'única cosa que vols és molestar el Barça. Per tant, estàs enredant i es denota una fixació escarosa amb el Barça, una fixació fins i tot malaltissa amb el Barça. Per això torna Mourinho, per això fas aquest intent de fitxar Julián Álvarez. Estàs molt més atent al que pot fer el Barça intentant fitxar Julián Álvarez que el que pots fer tu per intentar millorar la teva plantilla. Aquest és el plantejament inicial de Florentino Pérez, però insisteixo, dintre del seu món, dintre de la seva lògica, dintre del madridisme que li dona recolzament, surt beneficiat, surt reforçat. Tot això li dona un plus de cara a la seva gent. Val? Tot i que després, des de fora, l'anàlisi futbolístic sigui que, Déu-n'hi-do, el Madrid hauria d'estar atent a altres coses, el Madrid hauria d'estar preparant la seva plantilla, el Madrid hauria d'estar preparant altre tipus de fitxatges, no? Però sembla que té aquesta obsessió malaltissa amb el Barça que ens recorda que sempre que s'ha vist un Barça poderós, el Real Madrid no ha tingut res més remei que tenir complexa d'ell. Tornem en aquesta situació, tornem a aquesta història, a aquesta espècie de guerra freda en els fitxatges fins i tot, no? Tornem aquí, i això l'única cosa que vol dir és que el Barça està de tornada, és que el gran Barça està de tornada. És l'única cosa que vol dir. Seguim. La meva opinió sobre tot plegat, la meva opinió realment sobre el cas Julián Álvarez, els moviments del Madrid, l'Atlètic de Madrid i el Barça, és que és molt complicat que Julián Álvarez la temporada que ve jugui el Barça. El que jo crec, el que jo penso. És molt complicat, com s'està enredant tot. Els agents externs que van entrar en l'operació, el rumor de que Arsenal, PSG també volen entrar en l'operació, el Real Madrid encarint, l'Atlètic de Madrid enrocant-se a una posició perquè el Real Madrid li permet fer-ho, l'encaix de mans entre els dos clubs que sembla que dona la sensació de que l'única idea que tenen és debilitar al màxim el Barça. Aquests moviments que hi ha, totes aquestes peces que hi ha sobre el taulell em fan pensar que és molt complicat, sincerament, que Julián Álvarez jugui al Barça la temporada que ve. I és el que penso, de veritat. I això no té res a veure en què futbolísticament jo no cregui que encaixa, en què futbolísticament jo no cregui que ens dona un plus, en què futbolísticament, perquè ho porto defensant setmanes, crec que ens dona un salt per competir per tot que arribi Julián Álvarez. Això no treu que l'operació s'estigui complicant. I que no treu que jo, de veritat, no cregui que el Barça ha de gastar-se 150 milions d'euros en Julián Álvarez, que em sembla una barbaritat. És que em sembla un preu molt, molt elevat, tot i que entengui que és la peça que potser falta per acabar de guarnir tot l'atac. Sí, segurament ho és, però per 150 milions d'euros són 150 milions d'euros. És que fa uns anys enrere 150 milions d'euros em semblava una bogeria. Ens semblava una barbaritat. El Barça ja ha tingut experiència en futbolistes de 100 milions d'euros, ja ha tingut l'experiència amb Coutinho, ja ha tingut l'experiència amb Dembélé, ja ha tingut l'experiència amb Griezmann. Si tu vas a fitxar un futbolista per 150 milions d'euros, ha de ser un futbolista definitiu, un futbolista que et permeti guanyar-ho tot. No que et permeti, sinó que no guanyar-ho tot amb aquell futbolista sigui un fracàs. Això és una operació de 150 milions d'euros, encara que ens diguin que no. I jo crec que el Barça encara no està aquí, que el Barça no necessita això. Tot i que sigui la peça que millor encaixa, però crec que el Barça no necessita un futbolista per 150 milions d'euros. Val? De veritat. És que jo insisteixo, porto dient setmanes, jo arribaria fins als 120 i em plantaria. I ja està. I 120 ja em semblen molts. Semblen molts, perquè torno a repetir, Julián Álvarez és un grandíssim futbolista, em sembla, que encaixaria perfectament bé, però que la temporada passada no va arribar als 10 gols a la Lliga.
tot i que la Champions va ser el tercer màxim golejador de la Copa Europa. Va arribar a les semifinals, vull dir que va arribar a les fases finals, és a dir, és normal que estiguis més... Però la sensació és que en la Lliga regular, temporada regular, tal, i podem tenir l'excusa del Cholo Simeone, podem tenir l'excusa de que no han encaixat, de que futbolísticament no encaixa el Cholo Simeone amb la idea que té Julián del futbol, etc. Sí, però són 8 gols únics a la Lliga. És a dir, per 150 milions d'euros tu has d'estar segur, de que el que fitxes et catapulta per guanyar absolutament tot. Jo estic segur que et fa millor, jo estic segur que et dona un salt, jo estic segur que et millora el que hi ha. Però per pagar 150 milions d'euros jo tinc moltíssims dubtes, nois. I aquesta ha estat la informació resumida, tot el plànol, el mapa que tenim davant del tema Julián Álvarez. Veurem com evoluciona les següents setmanes, els següents dies, i si cal fer-ne més F5s, doncs en farem. Anem directament a escoltar ara mateix els vostres àudios, a veure què opineu sobre el tema Julián, què opineu sobre temes diversos. Som-hi, va! Vinga, som-hi, nois, i benvinguts un dia més. A la secció dels àudios, aquesta secció on m'envieu els vostres dubtes, les vostres inquietuds, les vostres pors. La secció on vosaltres sou els protagonistes, on vosaltres agafeu el control i les regnes d'aquest canal. Soc l'Aleix Martínez i això és Caray con el mayordomo, que grande tiene el maromo. No, és broma. Vinga, va. Som-hi, merda, no ho tinc obert. Campanat, no? Déu-n'hi-do, Aleix, només havies de fer una cosa, per favor. Només havies de fer una cosa. Ja està, ja ho tinc aquí, Vinga, cap a baix de tot. Déu-n'hi-do, quants missatges hi ha? Bueno, som-hi, doncs comencem ràpid, a veure què tal, a veure què passa per aquí. A veure la música, a veure, deixem així, no? Una miqueta. A veure, perfecte, i som-hi a veure si s'escolta l'Albert de la Sénia. Hola Aleix, com estàs? Primer de tot dir-te que m'agraden molt els teus vídeos i que sempre que els miro sento que dones seny i sentit a les coses que pensa el Barça. Te volia preguntar per un tema polèmic, que és el tema del jugador que diuen que Flick vol portar a la pretemporada. El Orion Goren, crec que es diu, o alguna cosa així, el qual és de l'estat genocida d'Israel. Entenc que l'opinió de Flick és que són... Albert, abans de continuar, ha estat que des d'aquí denunciem i ha estat que des d'aquí ens hi pixem i ens hi caguem a sobre de l'estat genocida d'Israel. Que no passi desapercebut en cap moment això. Temes extradeportius i que el xaval és molt jove, però per a mi és una vergonya i que encara que sigui un crac i un tio molt bo, aquest tipus de decisions són una taca per al club. No sé, ja me dius què penses. Gràcies. A veure, no deixo de fer el tonto perquè és un tema bastant seriós. Aquí hi ha diversos temes. Primer, el xaval és veritat que jo no el conec ni l'he vist, no sé si és un futbolista vàlid, si no ho és, té l'origen que té, això no és una cosa que hagi triat ell. Per tant, hauríem de saber si el futbolista ha fet declaracions defensant el genocidi a Palestina, hauríem de defensar, d'entendre que si el futbolista ha fet aquestes declaracions, doncs és fastigós que segueixi un minut més a la plantilla del Barça, a l'equip i a la institució, i a partir d'aquí ja tal. Si no ha fet cap declaració, si no tal, hauríem d'esbrinar entre tots si políticament aquesta persona està posicionada a favor del genocidi d'Israel o no. Fins que ell no es posicioni o no veiem cap indici de res, clar, és un futbolista israelí que tens al planter del Barça. És motiu suficient, clar, hem de filar molt prim aquí amb com els assenyalem o perquè fàcilment poden fer-se els màrtirs si a sobre és el cas. O sigui, hem d'intentar no aplicar el mateix que estan aplicant ells i no ser injustos. Si el futbolista no ha fet cap declaració, si el futbolista no ha fet cap gest, si el futbolista no s'ha mullat amb el tema, poca cosa pots fer. Després el tema Hansi Flick és un altre tema, que Hansi Flick ha fet alguna declaració, sobretot quan Lamine Yamal va treure la bandera palestina a la rua, a l'última rua, i bàsicament Hansi Flick va venir a dir que ell no estava gaire a favor de que els futbolistes es posicionin políticament. Hem d'entendre un context i és segurament de les poques patinades i de les poques coses reprovables a nivell de roda de premsa que podem trobar en Hansi Flick, però hem d'entendre un context i és que ell és un alemany. És un alemany on, si tu llegeixes bé la situació, segurament algun familiar alemany seu, pel tarannà i pel que ell explica a vegades, no seria gaire partidari de
el diàleg i el respecte a la fraternitat de les altres religions i les altres races. Per tant, m'esteu entenent, oi? Segurament el passat de la família Frick, doncs, deu ser el que deu ser, però deu tenir algun familiar vinculat amb el nazisme, segurament. Per tant, hem d'entendre la culpa d'aquests alemanys moderns, d'aquests alemanys que venen després de la Segona Guerra Mundial i que intenten entomar tota aquesta redempció, tot aquest perdó, no? L'intenten entomar i l'intenten personificar ells. Per tant, per un tema de cultura, per un tema d'educació segurament de Hansi Flick, en cap moment el veurem fotut en una història política d'aquest tipus, perquè la seva situació, la seva educació des de nen petit li impedeix fer això. Ara, jo no vinc aquí a defensar això, si el dia de demà es demostra que aquest futbolista ha fet algun comunicat o ha fet algun like o alguna merda sionista, aquest futbolista s'ha d'apartar del Barça, punt. No hi ha mitges tintes. Fora. Val? Fora, i si hem de criticar Hansi Flick per deixar-lo dintre petit o per sortir a defensar-lo, doncs el criticarem i el rajarem, i si s'ha d'exigir la destitució de Hansi Flick pel tema, doncs s'exigeix, i punto. Però no estem per mitges hòsties, i el Barça és molt més que un club per coses com aquesta, precisament. Per tant, esperarem, nois, no us puc dir res més, perquè tampoc conec la idiosincràsia del cas. Val? Doncs som-hi. Bruno, fitxatges i ideologia. Bones, Aleix, la meva pregunta és, fitxaries un jugador hiperespanyolista, catalanòfob, d'extrema dreta, però que fos molt bo? És a dir, fitxaries un Dani Carvajal ideològicament amb el talent de Lamine Yamal? Gràcies. És que, estimat Bruno, estem plenament convençuts de que no tenim cap feixista ultraespanyolista, ultra d'Espanya, un espanyol de cepa i de puro corazón, de pura raza, dintre la plantilla del primer equip del Barça. Nosaltres estem segurs d'això? O què? Nosaltres estem segurs que Lamine Yamal és indep? O que Ferran Torres ho és? O que... Sabeu? Nosaltres estem segurs que hi ha algú dintre del vestidor del Barça que no vota Vox? Haurien de fer-nos aquesta pregunta, no? I t'ho dic ballant una mica, per destensar una mica aquesta situació. Però estem segurs d'això? O no ho estem, oi? Per tant, si jo fitxaria un futbolista obertament declarat espanyol, jo no, i pensaria que és un error. Jo no sóc qui fitxa, també, però jo. Ara bé, fem la pregunta com l'hem de fer, que és mirant cap endins i veient i entenent que, bueno, no és ni, no, o sigui, i no vull assenyalar dos noms concrets, he dit Lamine Ferran, com podria haver dit Olmo i Gerard Martín, podria haver dit això, però no n'estem segurs, òbviament, no? Per tant, si no estem segurs del que tenim dintre, com hem d'anar a criticar del que possiblement pugui arribar, no? En fi. Deixem-ho així, ja està. Tema Rafinha, Marçal, som-hi. Ei, Aleix, què tal? Què tal? Mira, Sincro. jo volia preguntar sobre el tema de Rafinha, Sí. que ja sabem tots la teva postura en quant a la venda de Rafinha. Sí. Llavors, amb aquests 80-90 milions que poguessin arribar d'Aràbia, de la Nasser o del Hilal, si tu, o sigui, òbviament, prioritat màxima és Julián, Sí. però si buscaries també buscar un altre recanvi a Rafinha o si tiraries de Gordon ja de titular i buscar un altre perfil més, per així dir-ho, suplent, més jove o ja amb el que tenim a la plantilla, o, bueno, com ho veuries? Perquè des del meu punt de vista Rafinha seria una baixa molt important en el projecte, però bueno, a veure què faries tu, si destinar aquests diners doncs, a buscar un substitut o utilitzar-lo per altres posicions, com ara pot ser a la defensa. Vinga, gràcies, una abraçada. Abraçada, Marçal, per tu, també. Tema Rafinha, clar, si arribés a aquesta venda de Rafinha hauríem de valorar primer moltes coses. És
venent Rafinha hauríem tancat ja el fitxatge de Julián o el fitxatge de qui fos davant. Si això ja ha passat, potser aquests diners t'interessen invertir-los en una altra posició perquè consideres que amb Anthony Gordon o el fitxatge d'un altre extrem ja et donaria, però que un altre extrem una miqueta low cost i que aquests diners podries invertir en un futbolista al mig del camp o un futbolista en un central. Val, perfecte. Dintre d'això, trobaríem al mercat un futbolista com Rafinha? És a dir, per fer el recanvi cromo a cromo, doncs segurament dels futbolistes més semblants i tal, potser seria Gordon, no? Vull dir, aquest futbolista que pugui anar des de dintre cap a fora, que no sigui ben bé un extrem, sinó que sigui un fals davanter que parteix des de dintre per atacar l'esquena. Tot això, que sigui a nivell alt de pressió, que tal, segurament no tindries un recanvi 1 per 1 a nivell de mercat, per tant, anar a buscar un futbolista a recanvi de Rafinha seria complicat, hauries d'anar a buscar altres perfils. I dintre d'aquests altres perfils, doncs ja veuríem que ens encaixa més, però insisteixo, seria veure en quin moment de mercat està passant això, en quin moment de mercat marxa Rafinha, en quin moment de mercat ens trobem, si ja hem tancat un davanter o si no l'hem tancat. Perquè depèn de tal... Ara, dintre ascendència, dintre del vestidor, és a dir, estem parlant que Rafinha és un futbolista de 29-30 anys que té ascendència en el vestidor, per tant estem parlant d'un futbolista molt respectat, un futbolista líder. Hauries d'anar a buscar un perfil similar dintre del vestidor, hauries d'anar a buscar un futbolista potser amb experiència, és a dir, aquests 90 milions de Rafinha, si els reps, no poden anar a un futbolista de 18, 19, 20 anys. Per què? Bueno, perquè perds força, perds transcendència, perds lideratge dintre del vestidor i considero que la plantilla ja és prou jove com perquè a sobre afegeixis un futbolista més i a sobre amb aquest sobrecost de diners, no? Per tant, hauries d'anar a buscar un perfil de futbolista líder i futbolista amb certa experiència a primer nivell. Si això ha de ser un extrem o ha de ser un davanter o ha de ser un central, no ho sé. No ho sé, tinc dubtes, però considero que, tot i que jo ja he expressat la meva opinió sobre el tema Rafinha, considero que aquesta temporada no sortirà Rafinha al Barça. Crec que no passarà. No passarà. Val? Per tant, bueno, jo dono la meva opinió del que jo faria si m'arribés una oferta de 90 milions ara mateix per Rafinha. El que jo faria. Però... En fi. Bernat, oferta sobre Julián Álvarez. Aleix, ¿qué opinas sobre que al Atlético de Madrid li hagi arribat una oferta del Real Madrid de 150 milions i no l'hagi pogut acceptar? Ara al Barça se li serà més complicat perquè haurà de pagar més diners o alguna cosa així? Sí. Li serà més complicat, 100%. Li serà més complicat, ja n'he parlat abans, no? La situació canvia, el marc en el que ens movíem, ara l'Atlètic Madrid té més força a l'hora de negociar, a l'hora d'exigir diners. Veurem què és el que acaba decidint el Barça. Em sap greu perquè talli la pregunta tan ràpid, però és que ja n'hem parlat del tema Bernat. Abraçada. Hola, Aleix. Verònica! Doncs bé, en tot que relaciona Julián, per a mi sembla una cosa molt típica del que el Madrid ha fet sempre, és a dir, de fitxar jugadors com Figo, com Di Stéfano, només per evitar que el Barça els tingui, que els fitxi. I per mi això sembla una cosa molt egoística. I jo dic això també perquè durant les eleccions hem vist que l'Enrique Alcalme volia fitxar Haaland, i jo durant aquest temps jo pensava, bueno, per què necessites Haaland? Per què necessites un altre davanter quan ja tens Mbappé i altres davanters per ajudar l'equip? I sí, per mi em sembla una cosa molt problemàtica i que, bé, el Madrid només fitxa jugadors perquè el Barça no els tingui. I amb això volia preguntar-te què penses realment que és el millor per Julián i potser que ell també volia per ell mateix, o sigui, amb quin dels 3 equips de l'Atleti Barça serà la millor decisió per ell, pensant en l'estil de joc, i clar, els jugadors que el Julián tindrà d'hereu. Jo clarament penso que el millor lloc per ell serà el Barça perquè l'Atleti juga de manera molt defensiva i el Real també ja té davanters, com he dit a Mbappé. Doncs tu què penses? I sí, moltíssimes gràcies i una abraçada. Una abraçada, Verònica. No, jo el que penso que la millor opció per ell és el Barça, de nivell futbolístic, per com es mou, com juga, com interpreta el joc, el salt que pot fer i en el moment en què es troba el Barça, que necessita un futbolista com el seu perfil, és a dir, és que les dues coses encaixen, és com un anell al dit. Per tant, entenc que la millor opció seria el Barça. Torno a repetir que em sembla que aquestes alçades i amb tot el que ha passat serà complicat, però, insisteixo, per mi la millor opció per Julián és venir al Barça, és que encaixa perfectament. Bernat Gallardo, Verònica, abraçada, petons.
abraçada molt forta. Julián, Hola, Aleix. Bernat Soc Bernat Gallardo. Des de Mallorca. Des de Mallorca, I perfecte. et vull demanar Sesilles. ara, amb l'oferta que ha fet el Madrid per Julián de 150, tu creus que el Barça encara té possibilitats de fitxar Julián? Bueno, torno a repetir, complicat, nois. És molt complicat. Aquesta és la veritat, ho porto repetint tot el vídeo ja. Som-hi, Pablo! Salutacions formals des d'Holanda. Formals, Però ara ja em puc tocar els ous, així que... No sé, tio, jo ja no... Un moment, Ha dit missatge cordial des d'Holanda, em pilles treballant, però ara ja em puc tocar els ous. Respecte etern, Pablo, som-hi. No suporto més aquesta història, que vingui el Joao Pedro i ja està. I això estic parlant de la part del Barça, però jo crec que ha fotut els tres equips. És a dir, el Madrid s'ha adonat que la fantutxada aquesta per les eleccions ha sigut una mentida com un castillo. És a dir, on està l'equilibri de la seva plantilla necessitant un pelotero al mig del camp, fitxant teòricament el Julián a ninguna part. A l'Atlètic de Madrid, per sa part, està fotent pallades allà per Twitter que sembla Cerezo, el puto CM, i a nosaltres tenim un pseudocas, almenys de moment, Nico Williams, amb la poca, però bueno, possibilitat que se'n vagi al Madrid. Crec que està fotent els tres equips, impressionant, i l'única cosa bona que trec d'això és que almenys ara ja no som l'únic equip al qui es mira malament si, en aquest cas, si volem fitxar algú, perquè Joan García malament, Nico malament, tal malament, i ara per fi li toca una miqueta al Madrid, però per la resta n'estic fins aquí, tio. Jo ja vull que vingui un altre, només per no menjar-me el compte tot l'estiu. Sí, entenc la situació, una miqueta d'afartament del tema fitxatges i del tema mercat, perquè a part venim de 2 estius amb Nico Williams, on la cosa desgasta molt, on tal. No tinc clar que en una operació de 80-100 milions d'euros l'operació es pugui tancar així, com ha passat amb Anthony Gordon. Això és la cosa... Quan una operació és tan important, i sobretot quan el Barça vol fitxar un davanter, un nou, que li faci el salt definitiu, entenc que sigui un futbolista de primer nivell, i quan tu vols fitxar un futbolista de primeríssim nivell, normalment les negociacions són llargues, normalment hi ha les portades, normalment la cosa s'enreda, normalment les coses són complicades, no? I hem de començar a separar la informació que arriba i que és interessada, perquè els mitjans necessiten que aquests dies hi hagi xup-xup i que hi hagi informació i que hi hagi històries, i manegar una miqueta la perdiu i marejar amb el tema i vendre portades i podcasts i històries. Hem de separar això i entendre-ho, que això existeix, és un context i és un tant per cent del fitxatge, perfecte, i després les informacions que són reals, les informacions que tal. És a dir, fa molts dies que no hi ha informació real dels moviments del Barça, fa molts dies que ningú va veure venir el fitxatge d'Anthony Gordon, per tant, la informació sobre el tema a nivell Barça, la informació real que hi ha és escassa i hi ha molt poca i es filtra molt puntualment. Per tant, com a recomanació, jo diria que deixéssim d'escoltar tant de soroll o que almenys si el volem escoltar sapiguem que és soroll i que no serveix per res i que ens centrem en quan apareguin les confirmacions i les notícies oficials, perquè això evita un punt de desgast que estem tenint tots sobre el tema, jo el primer. Val, Pablo, abraçada forta des d'Holanda. Un altre dia em dius exactament des d'on, val? I què collons estàs fotent allà. També m'interessaria, vale? Així ens ho expliques. Miquel! I Aleix, què passa? Jo volia saber quina quantitat creus que el Barça hauria de pagar com a molt per en Julián, veient que s'estan... 120 milions d'euros. Hi ha unes xifres bastant bèsties i que l'Atlético continua dient que no. Sí, crec que val la pena que el Barça segueixi intentant-ho i segueixin 120, 130 o... 120. O si no, perquè em sembla una bogeria. 120 i prou. També, a veure? Si creus que el Barça hauria de posar alguna línia vermella amb l'Atlético, perquè crec que s'estan rient una mica en aquest cas del Barça per el tema aquest de l'oferta i no oblidem que l'Atlético té interessos en jugadors del Barça. He sentit Casador, he sentit Ferran i tot i que, per exemple, Casador coincideixo en que ha de poder marxar per poder jugar en un altre equip perquè és un jugador que sempre vol jugar al meu equip. El que tampoc podem fer és que se'ns enriguin del club i nosaltres vendre o malvendre jugadors a aquest mateix club pel simple fet de que són de la casa o perquè tenen interès. Vull dir, crec que potser s'ha de posar alguna línia vermella. No sé què en penses. Visca el Barça i visca Catalunya lliure. Sempre. No, el que penso que el límit ja el poses tu quan guanyes una lliga els hi treus 27 punts. Vull dir, el límit ja està aquí, el límit està en la no competitivitat en la lliga regular. Després a Europa ells t'han pogut competir, perfecte, genial, i a Copa també, perquè vas tenir un mal partit allà.
genial, aquesta temporada sí, veurem les que ve. Per mi el límit està aquí, en la competitivitat i en la... És a dir, no perdria el temps en guerres fredes ni en guerres absurdes amb l'Atlètic de Madrid. És a dir, si a tu t'interessa moure un futbolista, a tu t'interessa treure un benefici per un futbolista, l'Atlètic de Madrid paga per aquest futbolista, jo no posaria la línia vermella perquè al final tu has de buscar el que té més interès al nivell teu competitiu. I si l'Atlètic de Madrid és un actor que aquí se'n volen portar futbolistes i tu trobes que s'us guanyen de l'operació, no posaria ni una línia vermella ni absolutament res més. Crec que el límit, la línia vermella tal, està en la competitivitat i en el dia a dia i en arrasar-los i en seguir guanyant lligues i marcant més la diferència entre el que és el Barça i l'Atlètic de Madrid a nivell de clubs al país. Aquesta és la idea meva. Per tant, torno a insistir, mirada cap endintre i a insistir en tu i amb la mirada llarga que has de tenir tu amb el teu equip i deixar els altres en pau. Crec que és la millor manera i la millor estratègia. I ser un senyor a nivell de xarxes, a nivell de CM, i no semblar un mico amb una escopeta quan has de tuitejar. Això també tal. És que també crec que hem de separar el que és la gràcia a xarxes, el meme, el hi-ha-ha, i després les relacions entre el club, que no crec que siguin tan dolentes com es diu. No m'ho vull creure perquè després sempre acaben en algun mercat, sempre acaben ajudant-se d'alguna manera entre l'Inglés, Griezmann, sempre hi ha algun traspàs estrany aquí i per tant entenc que les relacions entre ells no són tan dolentes com volen fer creure. A veure, què tenim per aquí? Tenim l'Adrià. Vale, Aleix, tinc un Adrià, favor. home. M'hauries de fer un favor. Tinc un meu amic, vale, que també veu els teus vídeos, però diu que a ell li agrada Frenkie de Jong i que no el faria fora del Barça, que se'l quedaria i que li agrada com juga i tot. I jo he dit, jo l'opino el mateix, no? I crec que l'Aleix tampoc. No sé per què, tinc una intuïció que crec que l'Aleix tampoc. No massa. I he pensat, doncs digue-li a l'Aleix, ja que fa això dels àudios. I és això. I vull que li diguis a ell cara a cara i li expliquis per què De Jong no queda bé al Barça i per què hauria de marxar. Em fa servir de mensajero, expliquis clar els motius i així convèncer-lo. Vale? I això, perquè més que res per això. Perquè porta 7 anys aquí i caminant pel camp. Li estàs donant un motiu, no, ja? Per això. Vinga, gràcies. Bueno, li has donat una miqueta els motius, no? 7 temporades aquí. No sé com es diu el teu amic. Posarem que es diu Pere, val? Jo a partir d'ara parlaré directament i exclusivament amb el Pere. Pere, mira, Frenkie de Jong ha sortit al Barça, més que res perquè porta 7 temporades aquí, perquè tu no recordes 5 partits bons de Frenkie de Jong. Si jo ara et faig fer una llista de 5 partits grans de Frenkie de Jong, tu no els recordes, no saps dir-me. I si entenguéssim que hi ha una llista de 5 partits grans de Frenkie de Jong, voldria saber si aquests 5 partits grans de Frenkie de Jong són grans exhibicions del Barça i dels seus companys o no, o són partidets normalets del Barça que han acabat en empat o en derrota i que, per tant, podrem extreure la situació de que els millors partits de De Jong mai són els millors partits del Barça. Però més enllà d'això, Frenkie de Jong és un futbolista que condueix excessivament la pilota, que fa pitjors als seus companys, que normalment imprimeix un ritme de pilota tan baix que fa que els futbolistes del Barça sempre es trobin marcats. No genera una velocitat de pilota i un ritme constant en poder generar perill. Aconsegueix sempre desbaratar moltes de les jugades ofensives del Barça. Moltes vegades cal amb import rebre amb avantatge per poder encarar. Frenkie de Jong condueix i la dona. Per què? Perquè ell entén el futbol així, entén el futbol d'aquesta manera, entén el futbol en què la pelota no ha de volar a la posició que ell juga, sinó que hi ha vegades que l'ha d'aguantar. I podríem convindre en què sí, en que a vegades la pilota l'ha d'aguantar un futbolista, en que a vegades ha d'entendre que no cal jugar un toc, sinó que puc controlar, puc girar-me i tal. Però és que Frenkie de Jong tot això ho interpreta malament i ho fa quan no toca, i quasi sempre ho fa servir com a excusa per sortir-se'n de les crítiques quan toca. Més enllà d'això, i si tenies algun dubte sobre el tema, intenta recordar aquest tram final de temporada, quants partits ha intentat jugar Frenkie de Jong des que va recuperar-se de la lesió el dia de l'Atlètic de Madrid, tornar a quarts de final de la Champions. Des d'aquell dia Frenkie de Jong no ha volgut jugar. Per què? Doncs segurament perquè després de 7 temporades ell ha entès que el més important que li toca fer aquesta temporada no ha estat redimir-se d'un mal rendiment, sinó preparar-se per poder jugar al Mundial amb la selecció holandesa. Això sí, fer entrevistetes i plorar, fantàstic. En fi, el millor Barça de Hansi Flick no és amb De Jong, és amb Caçador al mig del camp. Caçador al mig del camp. Ja està, espero que t'hagi servit. Pere, la Barça de Forta. Mr. Florian! Bueno, tenim aquí un clàssic, un mite del canal, som-hi! Hola, Aleix. Hola, Flori. Jo tinc aquesta pregunta i per mi pagar 130 o 140 milions per Julián Álvarez em sembla una animalada. Sé que s'ha de buscar un nou, sí?
Però no buscaries algú més barat que pogués compenetrar-se amb Com qui? Ferran i així tenir una bona davantera, que pagar ara 140 o 150 milions per lo que està fent també el Madrid, que està inflant una miqueta el preu? No buscaries algú cap a l'altre costat, cap a la Premier o cap a la Bundesliga? Gràcies, un petó petit. És que Flori és molt amic meu. Abraçades i petons, Flori, des d'aquí. Des del meu quarto tancat. Tinc una calor ara mateix. En fi, sí, alternatives, però és que alternatives de la qualitat de Julián no hi ha masses. És a dir, hi ha Harry Kane, que és una cosa com em sembla que impossible, i després a nivell Premier sona Joao Pedro, però és que jo Joao Pedro no el veig un futbolista com Julián Álvarez, no el veig aquest tipus de futbolista. Julián Álvarez és una certesa, Julián Álvarez és rendiment immediat pràcticament. Que és un rendiment pel qual has de pagar 150 milions d'euros? Possiblement no. Possiblement no ho és. Segurament no. 100. Estaríem aquí, al límit. Estaríem aquí al límit. Ja està. No sé si... És que no et podria dir un altre futbolista que encaixés millor que Julián Álvarez. Harry Kane, però Harry Kane és impossible. El Bayern no el vendrà i encara crec que li queden un parell o 3 d'anys bons al Bayern. I el Bayern no se'l vol de treure a sobre ni de bon tros, segurament. I Haaland és un altre tipus de futbolista que podem dir, hòstia, Erling Haaland sí que seria pel qual hauries de gastar 150 milions d'euros. Haaland no sortirà del City i Haaland tampoc és aquest futbolista com el Wes Julián o com és Harry Kane. Haaland no és aquest tipus de futbolista. Jo tindria dubtes de si has de pagar 150 milions d'euros per Haaland en el Barça actual, Tindria molts dubtes. Molts dubtes. Però bueno, això és un altre tema. Deixarem el vídeo per aquí fins per acabar-ho la bossa nova. Nois, ens veiem d'aquí uns dies, quan hagi començat el Mundial, i fem una miqueta recapitulació del que ha passat a nivell futbolístic al Mundial els primers dies, i a veure si tenim alguna sorpresa allà i podem parlar d'alguna secció concreta o d'algunes coses que ens puguin anar agradant. Val? Atents a les xarxes, atents a Instagram, atents a Twitter, quan obri un altre cop el canal de missatges d'àudio i podeu enviar-me ja àudios directament del Mundial per poder parlar-ne. Nois, petons, abraçades i visca el Barça. Barça!